Aquesta és la primera peça feta a l'Ateneu de Fabricació de Ciutat Meridiana. L'espai obrirà al setembre, però les entitats de la zona nord ja han estrenat les primeres màquines làser i d'impressió digital. El nou Ateneu, situat a la part alta del barri, s'ha instal·lat en un local de l'escola Sant Joan de la Creu. Tenim ja les talladores làsers i altres màquines ja específiques d'impressions en 3D i tot el que això suposa, no? Tot aquest món de la fabricació digital, que és una autèntica revolució. Per això creiem que és tan important tenir un Fab Lab justament aquí a Ciutat Meridiana, perquè és una aposta de futur molt potent que creiem que els nanos, els joves i també, per descomptat, a la gent més gran del districte, un espai com aquest els afavorirà a llançar-se en el món del futur. L'Ateneu de Fabricació de Ciutat Meridiana posarà l'accent en la formació laboral en un dels barris amb més atur de la ciutat. Iniciatives com els plans ocupacionals aprofitaran l'espai per fer activitats. Les escoles d'oficis vinculades a la cultura digital seran també una alternativa laboral per als joves. Començarem a fer ja els primers 20 plans ocupacionals ara, el mes de juliol, i els altres 20 plans ocupacionals i la resta d'actuacions, com són més encarades doncs, a les escoles més d'oficis, etc., poder-les realitzar de cara al curs que ve. Els més petits també s'aproparan a l'Ateneu, amb els projectes que es duran a terme amb les escoles o casals d'estiu. També hi haurà activitats per a les famílies dels dissabtes.